Comencem, doncs, amb aquest lliurament i comencem amb els que ha decidit el jurat de Medicina d'Atenció Hospitalària, format per Martín Turé Subirana, Anna Carreras Moles, Àngels Escursell Manyosa, Mireia Puig Capmany, Jordi Aliguer Capçada, Esteve Llargués Rocabruna i com a secretària Elvira Bisbe Vives, ha decidit concedir els premis en aquesta categoria a Alfredo Adán Cibera. Lideratge, treball en equip, excel·lència en l'assistència i un tracte molt proper. Són constants en la seva vida professional i aquests són els trets que el jurat ha volgut destacar en donar-li aquest premi. També cridem, sisplau, a l'escenari a una altra premiada, la doctora Maria Teresa Dordal Culla. Sisplau, que pugi. Una persona altament compromesa amb els pacients i amb l'al·lergologia catalana que ella ha prestigiat i ha cohesionat. Gràcies, felicitats. Un altre dels premiats, Vicenç Falcó Ferrer. Sisplau, que pugi també. Li han donat el premi per la seva dedicació incondicional a la cura dels pacients amb infecció per VIH. També demanem que pugi un altre dels premiats, el senyor doctor Román Freixa Pàmies, cardiòleg brillant. Em diuen que també és una gran persona. Lidera des de l'hospital una col·laboració estreta i excel·lent amb l'atenció primària de la qual esdevé referent. També premiem l'Elisenda Garçot Savall. Sisplau, que pugi, és una cirurgiana excel·lent, gran treballadora, respectuosa amb els companys i els pacients, dels quals sempre en té una visió holística, com els grans cirurgians de referència històrica. I a més diuen allò que es diu popularment, sempre fa la farina plana, és a dir, fa les coses fàcils d'alguna manera. Un altre dels premiats, premi per Lluís Gausa Gascón, sisplau que pugi. Per allà bé. Professional brillant, discret, meticulós, proper amb els pacients i sempre disponible pels companys. Felicitats. Ramon Pujol Vallverdú, un altre dels metges premiats, sisplau, si pot pujar. En aquest cas és un dermatòleg, un excel·lent dermatòleg que ha esdevingut un referent pels seus companys, pel seu rigor científic i també per la seva gran qualitat humana. Felicitats. La doctora Josefa Rivera Luján és la pròxima premiada. Ella ha estat guardonada per haver format un servei de pediatria referent i per la seva especial dedicació a malalties minoritàries. Felicitats també. Rep el seu guardó, com ara cridem que vingui també el doctor Germán Soriano Pastor, sisplau, pugi a rebre el premi. Ell és un excel·lent professional, rigorós, assequible i sempre proper als pacients i als professionals més joves. Ha desenvolupat amb paciència i eficàcia la gestió d'hospitalització buscant el millor pels pacients. I finalment, en aquesta categoria, volem també demanar que pugi l'altre últim premiat, Juan Carlos Llévenes Reyes, impulsor de la creació i implantació del codi sèpsia com un codi de risc vital. El doctor Llévenes està especialment compromès amb el seu equip i amb els malalts, amb els avenços de la seva especialitat i amb la formació dels joves. Rep el seu premi, els tenim tots aquí, a punt per la foto.
abans de passar a l'altre jurat. Farem una foto, si m'aparto. Gràcies.